de mai d'en Remo Cots? No, no és res de l'altre món, tampoc. Era un noi de qui jo no estava enamorada quan devia tenir uns 13 anys. Era un noi amb uns aires de perdonavides, amb uns texans descolorits, escavallat, amb unes dents que li sortien i que semblava un mico. Però tenia unes botes molt boniques, unes botes de cowboy. Eren precioses i lluents i eren de pell de color xocolata. Jo em vaig encaputxar amb aquestes botes. Jo volia aquestes botes i volia unes botes iguals però de noia. I jo em pensava que si les tenia que s'enamoraria de mi, n'estava convençuda. Pensava que em veuria amb aquelles botes i que diria sí, aquesta ha de ser la meva nòvia. I llavors, un dia, vaig veure les botes a l'aparador, una botiga del centre, i em vaig tornar boja. És que no dormia a les nits. Em passava les nits resant perquè em compressin aquelles botes, assajant la conversa que tindria amb ell quan me les veies posades. I vaig demanar-li aquelles botes a la meva mare unes 100 vegades, vaig demanar-li que me les comprés. Què vols per Nadal, Violet? I jo, mama, no cal que em regalis res més, jo només vull aquelles botes. Jo anava regatejant, saps? I ella va començar a tirar indirectes que si a sota l'arbre hi havia un paquet que tenia la mateixa mida que una capsa de sabates, que si estava molt ben embolicada, amb un paper molt maco. No facis trampes, per això no pots mirar els regals fins al matí del dia de Nadal. I quan deia això se li escapava el riure. I el dia de Nadal em vaig despertar, vaig saltar del llit disparada, vaig anar de pet a sota l'arbre de Nadal, vaig llançar-me contra el paquet i estripant-ne el paper d'embolicar. I sí, eren unes botes, eren unes botes de cowboy, unes botes d'home gastades, amb forats a la punta, amb els cordons mossegats i una capa de fang i de merda de gos. I no sé quants dies es va passar rient la meva mare.